L'Ateneu Cooperatiu Terres de l'Ebre ha apostat per mantenir enguany la Fira Àgora, una trobada d'economia social. Es tracta d'un dels seus principals cavalls de batalla a l'hora de difondre i donar visibilitat a iniciatives de cooperació i projectes basats en l'economia social, el cooperativisme i el consum responsable al territori. Encara que enguany ha sigut un any complicat, des de l'Ateneu Cooperatiu de les Terres de l'Ebre no han volgut deixar de celebrar la tercera edició de la Fira Àgora, que inicialment havia de tindre lloc a l'abril. Pensem que és important seguir difonent l'economia social i solidària i el cooperativisme al nostre territori, i més en un context com l'actual. Per fer-ho possible, la fira es farà el 3 d'octubre adaptant-se a la situació de crisi sanitària, canviant la ubicació per un espai a l'aire lliure i amb un format més reduït, amb la participació d'una desena d'expositors, tots ells de les Terres de l'Ebre. Ens hem adaptat a la situació que estem vivint, fent una fira en un format més reduït i amb menys activitats per tal de limitar l'afluència de gent. També hem triat una ubicació excepcional com l'Ermita de la Pietat d'Ulldecona, ja que és un espai que ens permetrà fer totes les activitats a l'exterior i complir amb les mesures de seguretat. Els canvis, però, no han afectat a la filosofia i objectius de la fira: estendre l'economia social i el cooperativisme com a model econòmic viable i una alternativa vàlida al sistema capitalista imperant. Per tal de fer arribar el missatge, la fira comptarà amb la ponència L'economia social i solidària, una sortida a la crisi, de Jordi García, de la xarxa d'Economia Solidària i de la cooperativa L'Apòstrof.